Vallès Oriental Televisió serà part destacada d'aquesta òpera Aperta. El que esteu veient és una de les càpsules que BOTV ha produït juntament amb Arsènic, en què alumnes d'aquesta escola reciten i parlen de textos filosòfics. Es podran començar a veure aquest dissabte, juntament amb aquest espot que també ha produït BOTV. Són les dues accions que fan de Vallès Oriental Televisió el mitjà col·laborador d'aquest nou festival. I alhora, doncs, durant tots els dies d'aquest festival, doncs, també un equip de BOTV doncs, gravarà totes les conferències, farà resums i una mica serà la part documentació de tot el que haurà estat aquest festival, a més de fer les notícies que anem fent.